nens i nenes de Font de l'Abella. Avui ens transportarem al circ. Ei, però tranquils, que ho farem amb màxima seguretat. No sortirem volant pels aires. L'activitat d'avui va sobre malabars. Què són els malabars? Molt senzill, és jugar amb diferents objectes sense que caiguin a terra. Us presento els objectes que podem fer servir en la sessió d'avui. Podem fer servir una pilota de tennis. També podem fer servir una pilota de ping-pong. I si no tenim pilotes a casa, podem fer servir una patata, una mandarina, una poma, el que vulguem. Hem de mirar, però, que ens hi quepiguen dos a la mà. D'aquests objectes que hem repassat, en necessitarem un, dos o tres d'iguals. Per què? Perquè quan utilitzem un serà el nivell més fàcil, quan utilitzem dos serà el nivell mig i quan utilitzem tres serà el nivell expert. Buscarem, doncs, qui de l'escola és que aconsegueix arribar al nivell 3. Començarem amb un objecte, tirant-lo amunt amb una mà. Quan veiem que surt fàcil, el tirem més en l'aire. Quan veiem com surt, passarem a fer-ho amb l'altra mà. Soy un caramelo fundiéndose. Busco la distancia que separa la. Un cop ens ha sortit ja amb una mà, el que farem serà passar-la d'una mà a l'altra. Frío y sincero, entre tus dedos y mi pelo siempre escapa el tiempo. Viudo, soy viajero en los mares Més del amunt, mundo. més complicat, més encerviat per després. Las historias que hoy empiezan pueden acabar sin ti. Tengo tantas Per a ganas nivell 2 farem dos objectes iguals. Podem canviar l'objecte, no passa res. Començarem passant un per sobre i l'altre per sota. que siento, nubes de sonrisa que Sí. te llevarán O sin un projecte més gran. viajero. Aquest ens anirà bé per després quan en tinguem 3. Passarem a fer un dels trucs dels malabars, que és treballarem amb una sola mà i amb dos objectes. Vale? Impulsarem una pilota cap amunt i l'altra, mentre aquesta està en l'aire, la deixem caure fins a la punta dels dits i la tirem just abans d'agafar-la. D'acord? I la pilota va canviant. Per entrenar, el que podem provar és acompanyar-la amb la mà. Per provar el joc aquest. Veieu? El joc aquest amb la mà. D'acord? Per tant, anem a provar. Són exercicis que demanen molta concentració i atenció, Una, vale? Doncs ara, Tengo tantas ganas de reír que voy a coger el cielo para que puedas d'acord? subir. Aviam qui és capaç de fer què. Lento que viene contento el porvenir. I ara sí, passem al nivell 3. Aviam qui és capaç de subir-lo. Necessitarem 3 objectes, he agafat 3 patates, d'acord? I haurem de fer els mateixos malabars. Com ho farem amb 3? I és que a la mà on en tinc 2, que per això serveix l'exercici d'abans, perquè hem de jugar amb aquest moviment de mans, d'acord? Començaré tirant-lo en l'aire. Evidentment, es tracta d'anar passant d'una mà cap a l'altra, d'acord? Per tant, si començo amb la dreta tirant-la amunt perquè vagi a l'esquerra, vol dir que abans de rebre-la hauré de tirar aquesta amunt i volarà cap a la dreta. Sí? Sempre hi haurà una patata que estarà en l'aire. Fixem-nos-hi. Tengo tantas cosas que decir. Las historias que hoy Anem a veure el empiezan mateix. pueden acabar Cámara sin lenta. ti. Tengo tantas ganas de reír que voy a coger el cielo para que puedas subir. Vuela lento que viene Com contento. heu vist, és molt complicat. Però això no vol dir que no puguem provar les coses. Anem intentant. Quan intento cada vegada, quan més practico, millor em surt. Així que us animo a practicar tant com vulgueu. Espero que us hagi agradat i que em podeu enviar alguna foto
a l'adreça que teniu aquí sota d'Educació Física. Espero que ens vegem aviat. Adéu!